De sobte, a la llunyania de la seva corba lleugera, perfecta, limitant el cel en els seus propis límits blaus. El sol de setembre matisa els colors, els tons delicats de l'hora. En un dia radiant de tardor, hem deixat Eugeni d'Ors al cementiri de Vilafranca. El cementiri té un subtil aspecte romàntic. Un incomparable regiment de xiprers fa la noble guàrdia. Són tan alts que, malgrat el seu espessor, mantenen l'altivesa.